En aquest vídeo anem a treballar el moviment circular i concretament les magnituds que van a descriure el moviment circular, com són la posició inicial, l'angle inicial, la posició final o l'angle final, la velocitat angular i l'equació de posició del moviment circular. Este serà el nostre sistema de referència, un eix Y, un eix X i una circumferència de radi R, en el qual nosaltres anem a marcar aquí el punt que anem a observar o anem a estudiar en el moviment circular. Recordem la definició del moviment, que és la variació de la posició respecte del temps. Aquí, com que la posició està definida en aquest punt i el que anem a fer és girar, nosaltres buscarem aquesta variació de posició com a angle girat. Aleshores, este punt inicial, este punt d'aquí, serà el nostre angle inicial, phi sub 0, que el tindrem a un temps inicial t sub 0. Si durant un determinat temps això està movent-se i roda un determinat angle, en aquest punt tindrem el nostre angle final amb el nostre temps final, que identificarem com a posició final o angle final i temps final. Aleshores, este serà l'angle recorregut. L'angle recorregut el podem calcular com la variació de l'angle, que serà igual a l'angle final menys l'angle inicial. Per altra banda, tenim la variació de temps, que se pot calcular com el temps final menys el temps inicial. Doncs, si juntem aquestes dues expressions, obtindrem la velocitat angular, és a dir, la quantitat de radians que ha girat per segon, que se calcula com la variació de l'angle girat respecte al temps girat. Aquesta expressió se li anomena la velocitat angular. Unitats? Doncs els angles es mesuren en radians i el temps en segon. Per tant, les unitats radians per segon. Per tant, si la velocitat angular la podem calcular com la variació de l'angle girat respecte del temps, d'aquí, que això és igual a phi final menys phi inicial partit temps final menys temps inicial, calculant des d'aquí, podem obtindre quina és l'equació de posició del moviment circular. Simplement el que haurem de fer és passar aquest temps que està dividint aquí multiplicant i això que està restant passar sumant. I quedarà que la phi final, la posició final, l'angle girat final, serà igual a l'angle inicial més la velocitat angular del temps final més el temps inicial. I aquesta és l'equació de posició del moviment circular.